Venga, Joan. Bien. Bueno, bé. Està bona, eh? Bona, bona. Oh, que bé. S'ha enterat la càmera, sembla que hi ha boira. S'ha enterat? Sí, ara, de deixar-la oberta aquest trosset, és que té una mica d'humitat. Bueno, és humitat, ha fet humitat entre el que ha plogut. La neu humida i tot el rotllo,